L'enfermeria és una activitat innata i fonamental en el ser humà i de la seva organització es constitueix una disciplina o ciència sanitària que està fonamentada o basada en el que es diu l'art de cuidar. Per mi, el Premi d'Infermeria reflexa l'evolució en la manera de cuidar de les persones al llarg del temps, tot cercant la resposta a les necessitats de les cures de la societat canviant. Cures d'enfermeria que cada vegada estan més basades en l'evidència científica. I per finalitzar jo diria que l'enfermeria promou i fomenta la salut, o dit d'una altra manera, l'enfermeria promou i fomenta la vida. Per mi guanyar el 19è Premi d'Infermeria de Mútua Terrassa va ser una experiència molt intensa i molt emocionant. El fet que et reconeguin el temps que has invertit, la il·lusió que has invertit i tot el teu treball fet va ser molt important tant a nivell personal com a nivell professional. Així que moltes gràcies per atorgar-nos el 19è Premi d'Infermeria de Mútua Terrassa. La professió d'enfermeria és molt humana. Ajudem a pal·liar i aliviar el patiment de les persones, malaltes i sanes. A la vegada ensenyem a que siguin autosuficients. L'any 2000 a Cap Olesa ens vam animar a formar un grup de deshabituació tabàquica. Degut a l'èxit que vam tenir tant pel part professionals com de la població, ens vam animar a formar una unitat de tabac. La presentació del Premi d'Infermeria ens va ajudar a recolzar i poder mantenir aquesta unitat i que en aquest moment estem ofertant 5 grups anuals. La incorporació de la unitat sociosanitària l'any 96 al Premi d'Infermeria Mútua de Terrassa va representar una gran oportunitat per tal de poder mostrar el valor de la infermeria a l'atenció a la cronicitat i la dependència. Guanyar el Premi d'Infermeria em va fer molta il·lusió, a més d'una gran satisfacció personal i professional. Es tracta d'un esdeveniment que motiva el col·lectiu infermer a participar i fa visible la vessant de la investigació en infermeria. Per mi, poder formar part del comitè organitzador del Premi d'Infermeria és un gran privilegi, i més després d'aquests 20 anys. Àptima Centre Clínic ens ha donat l'oportunitat de conèixer novetats, de compartir coneixement i de posar en comú diferents formes de cuidar i saber fer. La nostra professió i vocació ens permet la capacitat de curar, cuidar, educar, acompanyar, confortar, i la infermeria del segle XXI té grans reptes i està en continu canvi, el que fa que ens haguem d'adaptar a les noves necessitats. Vaig participar al Premi d'Infermeria l'any 2013. Per mi, la realització d'aquest treball va ser una experiència molt enriquidora, tant a nivell personal com laboral. L'objectiu principal del nostre treball era saber si estàvem aplicant correctament a les nostres maternitats, la maternitat d'Àptima Centre Clínic, la maternitat de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa i a nounats, un nou protocol que havia instaurat la Generalitat de Catalunya l'any 2010 sobre la detecció precoç de la hipoacúsia infantil, i els resultats van ser molt positius. Trobo que va ser un estudi molt interessant, ja que la hipoacúsia a Catalunya afecta 3 de cada 1.000 infants i detectar-la de forma precoç ajudarà en el seu desenvolupament. Cinc anys enrere se'ns va demanar una col·laboració que va esdevenir un repte, formar part del comitè organitzatiu del Premi d'Infermeria Mútua. Per què un repte? Per nosaltres va suposar un estímul el fet de poder compartir el coneixement infermer que durant tants anys havíem generat a la nostra organització i a la vegada enriquir-nos dels coneixements i experiències dels nostres col·legues. Tot això amb l'objectiu de créixer, compartir, debatre i reflexionar, per augmentar el capital intel·lectual de la professió infermera, millorant així la nostra raó de ser, les cures infermeres individualitzades que reben les persones. La recerca en infermeria millora la qualitat de les cures infermeres i genera bones pràctiques.
Quan compartim aquest producte mitjançant el premi, es genera una xarxa de coneixement que fa créixer la professió infermera.